Gràcies per venir, primer de tot, a tots els que esteu aquí. Soc el Sergi Sánchez, dels 40. Avui farem un als 40 Stage molt especial de Can 40, gràcies també al suport de Fundació La Caixa i als amics del Palau de la Música que ens han deixat estar aquesta estona aquí i el que viurem segur que serà per recordar durant molt de temps, perquè el nostre convidat s'ho val. Així que jo crec que el millor que podem fer és donar-li un aplaudiment enorme a l'Alfred Garcia. Sí, és veritat. Fa una estona que estem junts. Fa com 2 hores que estem junts. Sembla que no ens haguem vist. Res, doncs començarem primer parlant una mica amb l'Alfred. Farem una intro una mica canònica pel YouTube i després escoltarem a l'Alfred que avui la seva actuació portarà sorpresa. Jo crec que hi haurà alguna cançó que no us espereu i la farà. O sigui que serà d'aquests moments guapos per viure aquí en directe tots els que estem aquí. Molt bé, doncs això és Can 40, soc el Sergi Sánchez, gràcies per estar a l'altra banda mirant aquesta entrevista. Avui al Palau de la Música, de la mà de Fundació La Caixa també, i commemorant un dia que ens agradaria que desaparegués, que és el dia de la soledat no desitjada. Per això avui el que demanàvem és que tots els oients dels 40 que vinguessin acompanyats per erradicar una mica més aquesta soledat no desitjada. I a més havíem de convidar una persona que sempre que li demanem el que sigui, ell diu sí. No li has acabat de dir el què i et diu sí, i ja està aquí. I és l'Alfred Garcia. Què tal, Alfred? Molt bé. Bé, avui ens separen unes guitarres. Exacte. Però ja està bé, perquè una per tu i una per mi. Sí, després et faré jo una mica de... Sí o no? Sí, home, sí. Jo no he tocat la guitarra mai, però avui m'estreno, no passa res. A més, l'Alfred és el flamant guanyador d'un dels premis Can 40, de la nit dels 40, el disc amb més èxits. Això què va suposar per tu? Bueno, va ser una sorpresa molt bonica. Dintre de totes les sorpreses d'aquella nit, que va haver-hi moments molt macos, com, no sé, el moment Manolo García va ser espectacular. Va ser brutal, eh? Sí. A més, em va agradar molt la teva... Quan vas pujar a recollir el premi, que pràcticament li estaves dedicant el premi al Manolo. Sí, perquè és de... Realment, fixa't el que és la vida, no? O sigui, Pájaros de Barro va ser una de les referències, jo crec que subconscients, no?, que va crear després Els teus ulls o algunes d'aquestes cançons que tenen més un toc de rumba d'aquest últim disc. El Manolo sempre ha sigut, des de la seva època de l'Último, amb l'època més rock, després amb la seva mescla del rock amb el flamenco, una música més experimental, sempre ha sigut un referent, no?, sempre. I jo crec que van ser els 2 meus moments preferits, no?, el del premi i el segon premi que va ser veure el Manolo allà, que sempre és una gozada. I el nostre premi que va ser, a més, que vas actuar amb el Carlos Sadness, sí, amb una cançó que és la que està sonant ara mateix als 40, la del meu destí, que crec que va ser també un dels moments de la nit. Sí, doncs mira, també és un dels premis perquè ens veu juntar vosaltres, el Carlos i a mi, perquè ni tan sols per gravar aquest tema ens vam juntar. Què dius? T'ho juro, ell no estava per aquí, jo estava també liat, sí? Ho vam fer a distància i a més és que feia igual anys que no ens veiem en persona. Wow. O sigui que vam pujar a l'escenari a cantar i ens veu retrobant vosaltres. O sigui que, sí, i llavors com va sortir aquesta col·laboració? Jo pensava que era allò, prenent alguna cosa que vau dir, va, fem. No, que va. No. Quan la vaig composar vaig sentir la seva veu i vaig dir, ei, et sumes? I em va dir, que guai la cançó. Doncs sí, mai m'ho havien fet tan fàcil, Vull dir, va ser que sí a la primera. Uau, que guai. Sí, i parlant de discos, no del teu últim disc, que és mig català, mig castellà, T'estimo, te quiero, del teu anterior àlbum, que ahir vas publicar una fita històrica que es va produir ara fa 7 anys. 7 anys que es va publicar. I va ser el primer artista... Algú ha bufat, ha fet... Sí, són molts anys. El primer artista amb 16 cançons entre les més reproduïdes a Espanya d'un mateix disc. Doncs el primer artista masculí que va aconseguir a Espanya va ser l'Alfred Garcia. Un altre aplaudiment per ell, sisplau.
Està bé això, a més recordar aquest tipus d'anècdotes està molt guai. I aconseguir aquestes fites. Sí, bueno, ja que les tenim, no? Pues reivindicar-les cada any està bé, Clar no? que sí. Mira. I avui, doncs mira, ho celebrem aquí amb més música. Exacte. Et volia preguntar que si... què és el que li diries, per exemple, a alguns dels teus seguidors, alguns que estan aquí, que ja s'han fet seves totes i cadascuna de les històries del teu disc T'estimo, te quiero. És la pregunta, perdó? Que què li diries als teus seguidors que ja s'han fet seves les teves històries? Bueno, agrair, no? I sobretot donar-los com... no sé, si es pogués entregar un diploma, no? De dir, bueno, realment te les has fet teves, no? O sigui, fer-se seves totes les cançons d'un disc és una feinada, no? Perquè vol dir que convergeixes amb el que l'altra persona ha viscut i vol dir que d'alguna manera aquella persona les ha viscut també, no? Jo crec que és una mica això. I amb la perspectiva del temps i del llançament de les cançons i també del disc, quina és la que més t'ha sorprès i que potser deies aquesta potser no acabarà de funcionar més? Aquesta m'agrada, però potser no li agrada tant a la gent. Els teus ulls. Sí? Sí, jo no... Bueno, no sé, millor no vendre-ho malament, però sí, no m'ho esperava gaire. No m'ho esperava gens, dels teus ulls. Era una cosa que... Feia un any que no treia música i, a més, l'última cançó que havia tret en català feia molts anys. Jo, com a Alfred Garcia, diguem-ne, no? Sense col·laboració. Va haver-hi amb el Miki el 2021, crec. Electricitat, però no... Era després d'un any sense treure música, treure una cançó en català, amb tall de rumba, o sigui, què podia sortir malament? I va sortir tot bé, o sigui, realment no tinc un pero per aquesta cançó, o sigui, ha sigut disc d'or, ha sigut una de les cançons que ha estat més mesos número 1, no? Sí, van ser com 5 o 6, em sembla, si no recordo malament. Però encara sona a la ràdio. Encara sona, sí. Jo crec que esperem que soni per sempre, no? Ja que hi som. D'aquestes cançons que es queden ja. La podeu mantenir, si voleu. La podem mantenir en rotació. D'aquí 10 anys, doncs que passi els 40 clàssic i ja està, tu, i allà ja sí que es queda de per vida. Però més que res perquè jo en aquell moment va ser un moment on vaig, entre cometes, acceptar que jo sóc un cantautor. És a dir, acceptar-ho, però acceptar-ho... Igual no tant acceptar-ho jo, sinó que ho acceptés més el públic, no? De que no esperessin alguna que igual s'havia tractat de maquillar durant uns anys, no? De dir quines pretensions hi havia, no? sobre la meva figura o sobre les meves cançons, no? O sigui, realment només sóc un cantant de les seves cançons. I realment els teus ulls era una certesa d'això. Potser ha sigut la clau, no? No adornar-ho tant. I amb altres cançons tens aquest amor-odi o no? Ho dius perquè ho estàvem parlant abans. Perquè hem parlat fa 2 minuts i aprofito i li faig l'atracament aquí davant de tothom. És que, sí, no vull que soni malament, però sí que a vegades li agafes manies a les cançons. De tant escoltar-les, de tant cantar-les, de tant tot, no? Sí, no sé de què. A vegades és de tant cantar-les, a vegades és perquè ja no sents identificat amb el que estàs cantant, a vegades és perquè no tens el grup que t'acompanya de músics i aquell tema sense el grup de músics no t'agrada. Clar. Llavors és trobar l'equilibri, no? Les cançons són coses rares. Les cançons són coses rares, però tu aconsegueixes fer coses que jo crec que molts altres no poden fer, que és que et transportis al Mediterrani, que et transportis a la Costa Brava només escoltant una cançó. Com ho fas per transportar-nos d'aquesta manera a aquest imaginari només amb la música? Bé, has de tenir clar on vols transportar la gent, no? El meu primer disc, per exemple, és un disc molt cosmopolita, que a més hi ha cançons que tenen noms de ciutat, et transporta a ciutat, o sigui, les cançons fan olor a asfalt, fan olor a plaça, vull dir que tot succeeix dintre d'una ciutat, no? En canvi aquest sembla que estiguis a la platja sempre. Totalment. I el segon disc sembla que no estiguis a cap lloc, que estiguis com a l'espai gairebé, no? Que estàs en un lloc que no existeix. El qual
sí que sempre abans de fer un disc intento imaginar-me com és aquest espai, perquè sé que tot això em marcarà una època i em passaré molt de temps en aquesta època, o sigui que intento decorar bé l'habitació perquè sé que m'hi quedaré molt temps. No? I si haguessis de triar 3 sons que dius, aquests 3 són els que defineixen aquest so més mediterrani, més català? Bé, doncs crec que les Palmes segur. Després està el so de les cordes de nylon de la guitarra flamenca, de la guitarra espanyola, i crec que també les percussions fetes amb les mans, però també fetes amb taules o amb instruments més de percussió, crec que són essencials, no? També en aquest tipus d'imaginari. Abans, just quan hem entrat, has començat a explicar-nos una història de les guitarres que tens. Amb alguna d'aquelles guitarres que tens, com que col·lecciones, s'ha gravat alguna cosa d'aquestes noves cançons? O les tens només de col·lecció per tocar alguna vegada? Parles de l'últim disc? Sí. Amb aquesta guitarra s'ha gravat T'estiu. Haig de dir que amb moltes de les guitarres de T'estimo te quiero les ha gravat el Pau Figueres, Val. que és un guitarrista superdotat. Jo crec que pot estar al nivell del Paco de Lucía, va estar girant amb l'Alejandro Sanz, amb l'Amaro, amb la Judith Nerman, és un capo, fa el final de Rumba Catalana, que és una guitarra solejant, és ell. Sí. Però ell té una guitarra molt especial que està feta a mà, que està feta pel luthier del Paco de Lucía, més. O sigui, és una rèplica de la guitarra del Paco de Lucía. Uau. O sigui, parlant de guitarres, no? Clar. Però sí, tinc moltes relíquies de guitarres. Tinc moltes de guitarres. Tens moltes a casa, eh? Sí. Podria ser un museu, de guitarres, quasi. Sí, a vegades penso, hòstia, me les haig de treure de sobre totes. Clar, però és que això ha de costar, eh? No, clar, no ho faré mai. Però, ostres, és que ocupen molt d'espai. Clar. I quin moment, per exemple, quotidià, t'ha inspirat més en aquest últim disc, per fer el disc de T'estimo te quiero? Moment quotidià de les primeres vegades. La primera vegada que fas alguna cosa, això, la primera vegada que tens una sensació, la primera vegada que sents una cosa d'aquella manera, igual no cal que sigui la primera, però com que sembli la primera. Que sembli. O sigui, a vegades sents que t'enamores per primera vegada, tot i que ja t'has enamorat fa no sé 4 o 5 vegades, no? Però sempre que sembla la primera vegada, allò sempre... I també de vegades sembla que t'has enamorat per primera vegada d'una persona i potser realment portaves enamorat no sé quant de temps, però ho descobreixes en aquell moment. Això també pot passar. Això també pot passar. Bé, ja que estem al palo de la música, de totes les cançons del disc, quina creus que es podria adaptar millor per tocar-la aquí, però tocar-la allò en plan, doncs amb una simfònica, amb un cor i donar-li allò un so potent de Palau. Sí, jo crec que T'estiu que seria la cançó, perquè a part ja té cordes també dintre de la pròpia cançó, i crec que seria molt romàntica tocar amb una orquestra, sí. Abans parlaves de l'era de la ciutat, de l'asfalt, ara hem passat per la Costa Brava, no? Amb l'últim disc. No sé el futur si ens transportarà cap a un altre lloc, cap a potser fer, no sé si veuries com la Rosalia, tot de corda i vinga, un disc així més simfònic. Mira, fa una estona ho parlàvem, no? Que intento no repetir coses que s'hagin fet fa poc. És a dir, a veure com t'ho explico. Vull dir, ara no tornaria a fer un altre disc de rumba perquè per mi és una cosa que ja he fet. Intento sempre crear des d'una zona que no sigui de confort. És a dir, intento autoprovocar-me el risc, perquè és l'única manera que puc sentir-me viu, creant. I s'han de prendre riscos creant, perquè és l'única manera d'estar en forma creativament, mentalment, a l'hora de crear. I
i per mi és una manera de progressar. No, el meu primer disco va ser de tall rock, el segon és experimental, bastant experimental, tot i que tot és pop al final, no? I el tercer és rumba, no? I molt pròxim al flamenc en alguns casos, no? No sé quina era la pregunta. No, si et veuries fent com la Rosalia, fent un disc més sinfònic. Però no. Home, podria ser, però no dintre de la música clàssica com ella fa, però també té una ranxera dintre de la... Sí. De fet, el que més viral s'ha fet ha sigut una ranxera, no ha sigut no ha sigut aquella cosa èpica renaixentista, no? Una mica també pel que hi havia darrere, no? De la història aquesta, i suposo que també això ha fet que la cosa progressi més. Estic fora de totes aquestes històries, o sigui que no sé de què em parles, però suposo que sempre fa que tot bulli més, no? La història que va un ex, que no direm un ex X, i ja està, ho deixarem aquí. No en té gaires, o sigui que també fer la criba tampoc és molt difícil. Per això, que ja la gent ja sabrà de qui estem parlant. Jo no soc, ja t'ho dic. No? Confirmem. També et dic una cosa... La perla no és per Alfred Garcia. Si a mi la meva ex m'hagués de fer una cançó, jo espero que fos instrumental. Hòstia, m'has trencat. És l'únic que espero. Hòstia, no m'esperava aquesta. Millor que sigui instrumental perquè... Si han d'explicar. No, és que si no patirem. Clar, no, que la faci instrumental i ja està. Doncs bé, del so, de barrejar aquest tipus de sons cap al silenci, perquè avui estem commemorant aquest dia que dèiem, no? El dia de la soledat no desitjada, un dia que ens agradaria que desaparegui del calendari el més aviat possible. Hi ha alguna de les teves cançons que hagi nascut del silenci? Totes. Totes les cançons que jo faig neixen des del silenci i pel silenci, és a dir, normalment quan tu estàs creant no estàs escoltant res. És un moment de dir ara això no em portarà aquest silenci. Val. I normalment agafes una guitarra, toques un acord i llavors l'acord et condueix cap a un viatge, no? Que dura uns minuts, pot durar 5, en pot durar 15, en pot durar... No més d'una hora, ja t'ho dic, i allà sobre una cançó. Però sempre és des del silenci, mai... Jo crec que de tant escoltar i escoltar històries i escoltar persones, viure moments, escoltar tanta música, no? Al final el subconscient necessita moments de silenci i els moments de silenci són els que porten a la creació. Però clar, jo no m'imagino aquell moment de dir aquest acord em porta a un altre i que et quedis allò com 10 minuts, ara el següent, l'altre, i vas fent així? No, normalment és tot de seguit, però no té cap explicació ni lògica, ni científica, ni de cap mena. Vull dir, a mi les cançons em surten del tirón. Et surten així com... Sí. Wow. Hi ha molt poques que me les hagi de currar una mica més. És a dir, igual, em va quedar un dubte. Ahir, per exemple, vaig fer una de les cançons més llargues que he fet mai però la vaig fer com... va sortir tota, saps? Clar, perquè tu quan fas la cançó, és una cosa que ara m'ha encuriosit molt, perquè tu vas construint la cançó a mesura que et va sortint, però clar, tu no saps, o sigui, saps com comença, perquè és el primer acord, però no saps en quin moment acabarà. Bueno, jo hi vaig pensant, o sigui, això d'acabar en algun moment, per on passarem, no? Quina estructura tindrà, tot això va a tota velocitat mentre surt la lletra, mentre surten els acords, però normalment és tot molt ràpid, no s'ha de pensar en aquests moments, és millor que et surti, saps? No pensar-t'ho gaire. I en un moment com aquest, que ja has tret un disc, ara fa alguns mesos, que clar, ja l'has treballat molt abans, en quin moment trobes aquesta estona per dir, doncs ara em posaré i a veure què surt? O dius, no, prefereixo que passi temps, viure experiències i no sé, l'any que ve ja m'hi posaré. No sé, bueno, quan fas un disc normalment penses que això no tornarà a passar mai més. Val. Després se't passa i dius, com no,
Llavors dius, com no, sortirà, però tu tranquil. T'has d'anar autoconvencent de que sortirà, de que no passa res, perquè és com una... això té un... En llatí té un nom, ara no me'n recordo, que és el miedo al vacío, horror vacui, no? Crec que és això. Espero que sí, jo no vaig fer llatí, jo soc del tecnològic, o sigui que... Crec que és l'horror vacui, no? Allò de, i ara què, no? És el full en blanc, és ara què fem, no? Però a mi és com que em posa, realment, aquesta cosa de uau, no hi ha res i ara haig de fer un altre disc, no? I segurament serà un disc més difícil de fer, encara. També sé que, per exemple, el meu primer disc que vaig fer, sé que d'alguna manera no el superaré mai, en el sentit de que és un disc insuperable amb 20 cançons. Serà una cosa diferent tot el que aniré fet després, no? Però també venint d'una història tan potent i d'un moment tan potent és com normal que surtin aquestes coses, no? Clar. Però sí que és veritat que últimament estic vivint coses que també fa sortir cançons molt explosives i... Però bueno, són molts factors, no? El fet de composar una cançó, depèn del moment en el que estiguis vivint i pensant i què vols fer i nosaltres també pensem ostres, aquesta és una cançó de ràdio o no ho és? Això és una cançó per un disc que igual l'haig de treure més endavant o no? Clar. Un disc més madur i que igual pugui entendre millor el públic. És que no... això també ho anem pensant. Clar. Això també és lògic. I és lògic... si no penses això en la indústria que estàs és que t'has equivocat d'indústria, no? Sí. Al final també hi ha moltes persones que conformen l'amplificació de les cançons i la vida de les cançons, no? Com vosaltres, el públic, plataformes, no sé, són moltes coses les que rodegen, no? I tu el que vols és que la cançó arribi. Clar, com més gent millor. Llavors, és sempre intentar el camí que després, diguem-ne, es pugui bifurcar en tots aquests camins, no? Clar. Estàs parlant d'això, d'aquesta amplificació, d'arribar més gent, però avui estem parlant d'aquesta soledat. I m'agradaria preguntar-te, és una pregunta molt, molt personal, perquè jo crec que hi ha molta gent que quan veu doncs això, artistes que pugeu a l'escenari, que sortiu a la tele, que esteu sonant a la ràdio, que aquesta persona sempre està envoltada de gent, sempre té gent, sempre té a qui recórrer, però l'Alfred Garcia s'ha sentit sol? Sí, avui he vist el cartell aquí i deia, hòstia, sembla... M'ho prenia una mica en conya, no? Però, hòstia, sembla que ho facin per mi, perquè jo sóc un gran solitari. Sí, jo sóc un solitari, però clar, jo sóc un solitari que he escollit aquesta vida i també el trio el fet d'estar sol, no? Però sí que a vegades no ho tries, perquè el fet de liderar moltes vegades comporta estar sol, no? I hi ha vegades que no saps a qui preguntar-li les coses perquè ningú les ha viscut o ningú ha passat per això o ningú del teu voltant sap pel que estàs passant, no? Però sí, jo estic sol en molts moments i em sento sol també en molts moments. Però també és un tema que també fa composar moltes cançons. El fet de perdre, el fet d'estar sol, el fet de que t'abandonin també és un tema, perquè no és el mateix perdre algú que t'abandoni. És molt diferent. És molt diferent. Llavors, són temes que també parlen de la composició, inspiren molt, no sempre són còmodes. Però com he dit abans, la incomoditat també fa crear coses noves, no? És cert que hi ha moltes persones que per l'edat que tenen o per les circumstàncies vitals porten a que estiguin soles, no? I això és culpa de tots, al final, no? Perquè veiem el fet de créixer a vegades com un obstacle, però jo ho veig tot el contrari, no? Jo sempre he pensat que quan més has viscut i quan més anys tens, més a prop estàs de la vida, no de la mort. No? Si has viscut molt, vol dir que tu ets un professional de la vida.
Però també, per una altra part, jo crec molt en la saviesa de les persones que tenen molts anys, no? I sé tot el que han viscut i a mi sempre m'ha agradat estar a prop de les persones que tenen més anys que jo. Jo quan tenia 13 anys anava amb els que tenien 16 o 17 i feia el que feien ells i intentava seguir-los els passos. Sempre he sigut així, perquè sóc el petit d'una família molt gran. Llavors, jo ho entenc molt tot això perquè d'alguna manera ho veig, ho visc, però per contra ho veig tot el contrari, no? Ho intento viure des d'una altra manera. Clar. Jo també crec que el tema d'acostar-nos a la gent que té més experiència i al final són gent que tenim molt a l'abast, que de la nostra família sempre ens fan créixer i sempre ens suma i això ens aporta. I jo me'n recordo de moltes estones amb els meus avis, que alguns que ara mateix que no estan, i encara recordo aquelles experiències que t'explicaven, aquelles vivències que encara avui dia em serveixen, encara que ells no hagin treballat mai en el que treballo jo, no hagin viscut moltes de les coses que em passen a mi en el dia a dia i que penses, hòstia, és que allò que em va dir el meu avi quan jo tenia 12 anys és que encara té raó. És que si pogués, si el tingués davant, li diria és que tens raó. I a vegades està bé aprofitar aquestes estones perquè també no saps mai quan no podràs gaudir d'aquesta estona amb ells i això, res, que m'emociono i més val que no. Res, Alfred, seguim, que estem a les portes del Nadal i jo volia preguntar per una cosa una mica més alegre, que és com celebra el Nadal l'Alfred? Doncs mai no hi ha una vegada igual que l'altra. El dia de Nadal sí que el passem amb la família, amb els cosins, amb els tiets, però sí que el que són les festes ja porto uns anys anant de viatge a Illes. Ah, mira, està bé. Bàsicament. A Illes on faci més calor. On faci més... Bona idea. Exacte. També t'haig de dir una cosa. No sé si fa 2 dies estava entrenant a la platja, que a vegades hi vaig entrenar i tal, i hòstia, estàvem a 14 graus, vaig mirar al mar i vaig dir... Potser... I m'hi vaig fotre, tio. Què dius? Sí. Vaig fer 5 o 6 de crawl, tio. Què dius? Sí. Hòstia, el cap de setmana vaig veure allà... Hòstia, em vaig quedar increïble, Jo no sé com ho feu, perquè aquest cap de setmana vaig anar a la platja allà a Sant Feliu de Guíxols, que és d'on soc jo, i hi havia 4 o 5 persones que s'estaven banyant. Dic, però què esteu fent? Però que esteu bojos, que agafareu aquí una hipotèrmia. Soc un d'aquests, sí. Uau, Alfred, hòstia, un heroi, Alfred, Com la cançó del Capnen, que et van posar aquell vers. Hòstia, sí, fa anys ja, d'això. Fa anys, sí, fa 8 anys, sí, me'n recordo. Et volia preguntar 2 coses per acabar. Una és, fa uns anys vam parlar, hem parlat moltes vegades, hem fet moltes entrevistes, i a una d'elles em vas dir que, com a mi, et posaves cançons al cotxe, allò en bucle, i que no paraves d'escoltar una cançó en concret en un moment concret. Quina és la teva cançó ara mateix? Aquella cançó que portes en bucle que no... I te la poses just abans d'arribar a casa com per animar-te. Mira, doncs em vaig mirar això que surt de les cançons que més escoltes i tal. T'haig de dir que des de fa un temps, ara semblarà molt així, però escolto més la ràdio que mai. Sí. Això és veritat. Ben fet, és el que s'ha de fer. Vull dir que no hi ha cap en bucle més que les que surten a la ràdio. Sí, també. Però si hi ha alguna que hagi escoltat molt, d'això que et surt la canció més escoltada, crec que, no sé... Últimament he estat molt dilaniano, amb Bob Dylan, he estat amb Bob Dylan... Però també, hòstia, en un altre extrem he estat molt amb els últims 2 discos que té del Justin Bieber. Sí? He estat molt enganxat, perquè els productors m'encanten. Fa anys vaig conèixer un dels productors, el McGee, fa molts anys. I també vaig tenir l'oportunitat de conèixer Eddie Benjamin, que és un dels compositors, fa molts anys que el va portar a Universal. Sí.
per una cosa de sessions de composició, però parlo de fa molts anys. Sí. Igual fa 3 o 4 anys. I sí, he estat amb els discos del Justin Bieber, m'ha encantat, o sigui, és una cosa molt alternativa, molt lluny del que ha fet ell sempre, però m'ha agradat molt. Sí, la veritat és que sí. A més va ser un impacte que va treure un disc i al cap de poc va dir segon disc. Un altre. Sí, però va inundar les xarxes i després va desaparèixer. És que pot fer el que vulgui, la veritat. I també ha donat una lliçó de com promocionar la música, perquè es veu que jo llegeixo articles també de màrqueting musical i tal, i el tio va fer 97 publicacions... En res, en molt poc, no? En una setmana va fer 97 publicacions promocionant el seu disc. I va ser com... Ole, sin miedo al cringe, saps? Totalment. I per últim, què li demanes al 2026? Què li demano el 2026? Sempre és com aquesta pregunta, no? Que una vegada a l'any te la fan i no saps què dir. Estem ja a les portes del 2026. Jo li demano nova música de l'Alfred, que crec que arribarà. La tindràs. La tindré, ja està. Jo ja el que he demanat ja està, ja ho tinc. Pues la primera vegada que ho dic, però sí. Doncs ja està. Ja sabem que el 2026 hi haurà nova música de l'Alfred. Hi haurà nova música, nous concerts, que també estarem ara a Manresa el dia 10 de gener. Sí. Hi ha moltes coses que venen, però no vull avançar res perquè després tots els plans, no? Tampoc m'has avançat com sonarà la nova cançó i tot això. No m'has avançat res. No, és que no es pot avançar. És que abans m'ha preguntat, què, ja has escoltat alguna cosa, no? I dic, no, si és que no em deixen escoltar res fins que tu no ho dius. No sé, a vegades com... Els de la ràdio sempre us passa que sempre us arriba una mica abans. Sempre arriben. El que passa que amb tu és com que, no, si l'Alfred diu que no em deixen escoltar-les. O sigui, ja li pots dir al Jordi, que no sé, allà, digue-li que m'ensenyi alguna cosa. Ara quedo com el dolent de la pel·lícula. No, el dolent és ell, que no me les passa. Doncs res, Alfred, moltes gràcies per ser avui aquí amb nosaltres en aquest especial Can 40, al Palau de la Música. Gràcies als amics també de Fundació La Caixa i moltes gràcies a vosaltres per venir aquí. Un aplaudiment enorme per vosaltres.